Ja han començat les rebaixes d'hivern. Els aparadors llueixen amb cartells de fins al 50% de descompte. Fins ara, les rebaixes començaven oficialment després de Reis, però aquest any moltes botigues de Granollers ja oferien descomptes i promocions durant la primera setmana de gener. I és que moltes botigues han aprofitat el buit legal que hi havia després de la impugnació de la llei de comerç catalana per part del Constitucional. Ara mateix el govern català ha presentat una nova llei que haurà d'aprovar el Parlament. Sigui com sigui, el període de rebaixes ha començat amb força a Granollers, amb molts compradors que de mitjana destinaran a les rebaixes entorn a uns 100 euros per persona. Sembla que els vallesans pensaran molt bé en què gastar els diners. Algo, más que nada cosas necesarias, o sea, por comprar no, siempre compro cosas que sé que voy a usar. Normalmente lo que hago es, bueno, yo compro antes, ¿no?, para hacer regalos y tal, pero suelo comprar en tiendas que bien te abonan el dinero, bien pues que hay tallas y diferente, bueno, que haya variedad para que puedan cambiárselo. Home, realment no compro molt, però amb les rebaixes que hi ha, realment, i amb el temporal que cau, va bé fer-se un esforç i comprar-se alguna cosa que realment necessitis.